Bon dia a totes i a tots. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per l'oportunitat de poder presentar aquí Les Protegides, malgrat tot. Moltíssimes gràcies a Transparència, perquè tot el que estem exposant d'alguna manera sempre és per millorar, però venim a dir què falta, d'acord? Així que això ja és per una valentia. Jo tinc, ara mentre em preparen, jo tinc una... Ahir vaig trobar un correu que deia que la Comissió Europea va presentar ahir la seva estratègia per a la igualtat de gènere, i entre el correu, que hi havia moltíssimes dades, em va quedar una que se'm va encongir una mica el cor. Deia que el 33% de les dones de la Unió Europea van patir violència masclista. Llavors vaig pensar, bé, quanta gent som a la Unió Europea, no? I així ràpidament vaig trobar, no sé si és la dada més actualitzada, però com uns 400 milions de persones, i vaig fer el càlcul, 33%, i dic, uah, pensem que d'aquests 400 milions, la meitat aproximadament serem dones, 33%, però és que després venia una altra dada encara més frapant. El 55% de les dones de la Unió Europea, el 55%, gairebé la meitat, més de la meitat, hem patit assetjament sexual. Llavors et quedes així i és com si les dones d'aquest auditori, la meitat, ens toqués patir un assetjament sexual. No? Jo a mi aquestes dades no deixen de frapar-me, perquè són moltíssimes dones, no? I quan volem posar-lo en xifres esgarrifa realment. No? El treball que vinc a presentar no és un treball de la Carme Peiró, que quedi claríssim, és un treball d'un equip que no hauria estat possible sense ell. A veure, que tinc dos mandos, a veure si m'aclaro. El Desprotegides, malgrat tot, és un treball d'investigació, és un treball en profunditat, ens va portar més de 3 mesos i el que ens porta, perquè el volem actualitzar. És un webdoc interactiu, és un format diferent del que hem vist ara, que ha mostrat les companyes, que és una analítica molt profunda, molt ben feta. En aquest cas intenta arribar a tothom, intenta conscienciar, és un reportatge a l'estil periodístic, però diem webdoc perquè és una pàgina web que té tota la part d'imatge audiovisual, i d'aquesta manera, amb el relat en primera persona d'una dona gairebé, bueno, a punt de ser assassinada, i després les preguntes que vam fer als responsables de l'administració pública, doncs teniu vídeos, teniu fotografies i teniu gràfics interactius. És un treball fet des del començament amb una intenció accountability o retiment de comptes. S'havien fet molts treballs per explicar la violència masclista. Malauradament no parem de fer-los, perquè és que s'ha de denunciar això i en tots els formats possibles. No? Però quan diem retiment de comptes és perquè nosaltres volíem veure amb les dades, a partir de les dades, no? De quina manera es podia millorar. I llavors el que fem és interrogar a l'administració o als responsables de l'administració pública del per què està passant encara el que està passant amb la violència masclista a Catalunya. I és un treball enfocat únicament a Catalunya. S'han fet molts treballs de com es pateix la violència masclista a la Unió Europea, a altres països, al món, a Espanya, Catalunya. Perquè això, jo havia fet un treball anterior, el treball del projecte Cuéntalo, que s'ha donat a conèixer molt, i era un treball molt més ampli, que abastava pràcticament tot el món a partir d'un hashtag a Twitter, etc. I en aquell moment vaig fer-me la pregunta de dir, i a Catalunya realment quines dades tenim i quantes són les dones que patim violència masclista? I és aquí que amb aquest interrogant doncs, formem l'equip i comencem a treballar. És un treball, com he dit, per evidenciar que es pot millorar i molt en la recollida de les dades, i que amb el temps hem anat evolucionant i que hem anat creant diferents formats. Un és el webdoc, que és el que veureu,
Un altre és un documental que s'ha fet de 25 minuts que en el dia, el 25 de novembre, el dia per a l'eliminació de la violència masclista, es va poder mostrar en format documental, ara sí, amb el relat de la dona principal, es va poder mostrar a molta gent en centres cívics i en biblioteques i per debatre realment sobre el conflicte. I un format que és el que ara passarem i que és per les xarxes socials que fa un resum. Jo vull mencionar que l'equip està format pel Shaquim Beira, per la Rocío Mimbiele, que la tenim aquí, estupenda fotògrafa i càmera, per la Francina Cortés, que també la tenim aquí, i elles dues han fet el documental aquest de 25 minuts que us mencionava, i jo mateixa. No? És un treball que es va poder fer gràcies a la col·laboració de la Fundació Puncat, i que va confiar plenament en aquest equip i va dir avanti, no? I això també s'ha d'agrair. No? I sobretot, potser pot haver algun desfase d'actualització de dades, es va fer el juliol del 2019, és a dir, l'any passat, i si hi ha algun tema de dades, doncs que disculpeu. I a la web es pot trobar en desprotegides.cat. Jo ara demanaria aquest petit vídeo i així tenim un resum molt general. Li van fer una trucada, era la seva mare. Quan jo vaig parlar amb la seva mare em va dir que estava molt neguitós i que el deixés tranquil, i jo li vaig dir és que aquest home mai canviarà. I aquesta frase va ser l'última que vaig dir perquè se'm va abalançar a sobre. Vam acabar al terra, em va apretar el coll fins que només veia la imatge del meu fill plorant i donant-li cops a l'esquena al pare perquè em deixés tranquil·la, i em quedava molt poc per... Bueno, jo veia que la meva vida es perdia. Anava cap a un costat, anava cap a l'altre, i de la bossa que portava, quan va entrar a casa, va treure una corda com per intentar passar-la per les bigues per penjar-me. I li deia al meu fill, el mirava i li deia: és que me'n vaig d'aquest món però em porto a la teva mare. Bé, deixem uns segons perquè el tema és molt dur, no? Jo abans de començar a explicar-vos el web voldria fer també una altra tanda d'agraïments a la Raquel, que és aquesta dona valenta que es va atrevir a explicar-nos el seu cas davant d'una càmera, que no és fàcil, una dona que després d'uns anys ha aconseguit... no sé com dir, no podria dir refer la seva vida, perquè costa molt de refer-se, però sí intentar portar endavant la seva vida amb el seu fill, i que ara ajuda a altres dones. No només és valenta perquè ha superat això o està intentant superar-lo, sinó que ajuda a superar altres dones. No? Per tant, agraïment amb ella i a l'equip, estem sempre en contacte amb ella. Agraïments també a les persones de les institucions que ens van concedir el seu temps i es van posar davant de la càmera perquè fessin preguntes una mica punyents i una mica complicades a vegades de respondre, i entre elles tenim aquí a la caporal Andrea García. Moltíssimes gràcies perquè és part del reportatge i va respondre a les nostres preguntes, així com a altres persones, com la exdirectora de l'Institut Català de les Dones, com la responsable doctora de l'Hospital Clínic, com també un jutge del jutjat de violència masclista, etc. I a tots ells hem anat preguntant preguntes doncs una mica complicades. Si vull veure Rubén a la web, com ho fem? Sí, la vull ja. És el mag de tot aquest sistema, Rubén. Bé, un dels objectius, sempre quan es parla de violència masclista, sovint els mitjans, i això és
em fustigo perquè és culpa dels periodistes, destaquem la punta de l'iceberg d'aquest gran problema, les dones assassinades, que és terrible perquè ja no hi són entre nosaltres, però l'objectiu d'aquest webdoc i d'aquest treball era veure què hi havia per sota d'aquesta punta de l'iceberg. No? Llavors, jo crec que sabrem negar això a distància. Bé, aquest és el webdoc, ja, si teniu curiositat us animo a veure'l. Té imatge, té àudio que no veurem ara, però aquesta és la punta de l'iceberg de l'any 2018, 7 dones van ser assassinades i com heu vist ja en el petit vídeo, una d'elles havia denunciat. Per tant, què vol dir això? Si una d'elles havia demanat ajut, no? I no hem estat capaces de resoldre o per què fallava. I després van crear aquesta cortina, és una idea d'en Sequim Beira, que és un dels millors visualitzadors que tenim ara a Catalunya i que ha treballat a New York Times i a Guardian i té una àmplia experiència en visualitzar dades i en fer amb la visualització molt fàcil una complexitat. Llavors vam discutir molt perquè em va dir faré una cortina de dones, no ho veieu però aquestes figurites són dones, de totes les dones que han patit violència masclista en un any a Catalunya. Jo vaig dir, però una cortina, quan vam veure la xifra, que ja l'heu vist, que és increïble, 75.000 dones, dic, no llegiran el reportatge, perquè si ho miren des del telèfon mòbil no arribaran a tota la part textual. Diu, és això, és igual si no arriben, però que es conscienciïn i que tirin el scroll avall i que esperin a veure la xifra, no? I després que pensin, i després si volen llegir, que llegeixin. I així està muntat, no? I entre aquesta cortina de dones anem donant dades que per nosaltres són molt significatives, com per exemple, es van concedir el 2018 2.680 ordres de protecció, però s'havien demanat el doble, gairebé. Què està passant? Catalunya té el rècord, el trist rècord de tot l'estat espanyol de ser la comunitat autònoma que menys ordres de protecció concedeix. Per què? Li vam preguntar al jutge i no ens va donar una resposta clara. Teniu totes les respostes i totes les preguntes en els vídeos que estan inclosos aquí, que avui no veurem, òbviament. No? Tenim a Catalunya repartits més d'un centenar de serveis d'informació i atenció a les dones, als CIATs, que l'any 2018 van atendre 9.068 dones. Però és que es van atrevir a denunciar 23.000. Què passa entre les 23.000 dones valentes que es van atrevir a denunciar perquè el procés de denúncia per a una dona és molt dur i aquestes 9.000 que només van acudir al centre? Per què els centres no van atendre a més dones amb necessitats? És una pregunta també sense respondre. I bé, ara ja baixem a la terrible xifra de les 75.000 dones i 200.000 han patit violència greu a mans d'homes. L'anterior xifra era molt greu. I algú es pot preguntar quina és la diferència, també ens va costar trobar la diferència, però diguem que el molt greu ve a ser assassinat o intent, violació o intent o amenaces amb armes. O també crec que estava inclosa el que s'emportin els fills sense avisar-te i no sàpigues. Vale? Però després, el que és violència greu, imagineu-vos tot, o sigui, violència psicològica, que no està ni xifrada, perquè és gairebé impossible, però es diu que el 80% de les violències que pateixen les dones és psicològica, i és gairebé invisible detectar això. No? Bé, el reportatge es fa 6 preguntes i les adreça a l'administració. Vam detectar una manca greu de pressupost en la dotació per atendre la violència masclista a Catalunya. La llei 5/2008 del dret de les dones a erradicar la violència masclista va néixer amb menys de la meitat dels recursos econòmics que s'havien estimat que necessitaria. Un segon punt, el desgavell de xifres. Hem començat a gratar xifres i hem vist que a tot arreu s'agafen d'una manera diferent. Si s'agafen d'una manera diferent, amb criteris diferents, és molt difícil, per no dir impossible, que tinguem una estimació real de quantes dones estan patint violència masclista i com atacar el problema. Si no sabem quantes dones pateixen violència masclista,
no es pot saber quin pressupost s'ha de destinar per atendre, ni els recursos que s'han de destinar a cada departament. Per tant, així estem. Després hem trobat una descoordinació, avaluacions de polítiques públiques destaquen que un gran nombre de dones no acuden als serveis socials, és el que us comentava, el per què. Poques ordres de protecció, ja s'ha comentat. Falta que s'apliqui el conveni d'Istanbul, sisplau, que està aprovat al BOE des de fa ja més de 5 anys, crec. Per què no s'aplica? Quan li vam preguntar al jutge, no ho sabia. I per últim, la formació especialitzada en un tema tan complicat i tan complex com aquest, que tots els professionals estan reclamant des de l'àmbit de la salut, des de l'àmbit de la policia, des de l'àmbit de tots els àmbits que es fan càrrecs d'aquestes dones, més formació. No? El reportatge es diu Desprotegides, malgrat tot, per això, perquè volem fer èmfasi en que aquestes dones estan, quan arriben a un servei, estan molt cuidades, i hi ha molta gent dedicada a atendre aquestes dones, però tot i així se senten desprotegides institucionalment, no? En el que quan arriben al judici, quan arriben a diferents parts, doncs es troben desprotegides. Us vull mostrar algunes de les dades que hem destacat, algunes ja s'han dit aquí, tant la Marta com la Lourdes, les han destacades, i alguns dels gràfics, aquí començarien les entrevistes. Aquí parlem del pressupost, no? Executat. El 2008 s'haurien invertit 10 milions, i el 2018, 16 milions, quan les estimacions deien que havia d'estar molt, molt més amunt, no? El pressupost per aquest problema. Les denúncies han anat creixent, però han anat creixent perquè les dones són cada cop més valentes, no? Perquè estiguin més protegides. La Raquel va pel mig explicant coses i anem desgranant cada capítol amb un munt d'informes i dossiers que vam llegir, vam fer moltes entrevistes a expertes d'avaluacions públiques. Aquesta és la doctora Lluïsa García Esteve, també per agrair, de l'Hospital Clínic, responsable, i es queixa del desgavell de les dades que hi ha, que és impossible. Ella ens explicava, diu, mira, aquí ens arriben joves, adolescents, cada cap de setmana que han estat violades en algun punt de la ciutat. Nosaltres sabem tot, sabem en quin lloc han estat de marxa, a quina hora ha passat, com ha passat, tot. Diu, per què aquestes dades no s'ajunten amb altres dades i posem una mica de fil a l'agulla i que no es torni a repetir? Per què no es pot vigilar més aquests locals, aquells locals en què està passant això? Ho sabem tot. I diu, malauradament, les estadístiques nostres ens diuen que hi ha cada cop més joves violades. Bueno, aquí tenim altres imatges de la caporala, etc. I us vull mostrar uns mapes que vam fer en el territori per veure el problema que hi havia amb aquests centres, no? Hem posat en un mapa de Catalunya i vam marcar que hi ha 100 municipis, que són els de color rosa, amb almenys un centre gestionat per un ajuntament o pel Consell Comarcal. Per a tres quarts parts de les dones n'hi ha un al seu municipi. Llavors ens vam preguntar, bé, per què és que no van les dones, no?, en aquests centres? Bé, en aquell moment la que era la presidenta de l'Institut Català de les Dones d'alguna manera va reconèixer que potser sí, que s'havia d'invertir més en coordinació, etc. El que us mostren aquests mapes és, municipi per municipi, la quantitat de dones que van patir, ho veig de lluny, no ho veig molt bé, que van patir violència masclista greu el darrer any, i les dones que han estat ateses en aquell municipi. Si es veuen aquests mapes en detall, i si sou d'algun municipi en concret i voleu veure el detall, podeu comparar certs municipis i quins són els centres que han atès més dones i per què. És a dir, vam detectar també que hi havia alguns centres en el que anaven més les dones, en algunes zones de Catalunya i en altres no. Vam pensar que potser era que els centres estaven mal repartits i que potser dones que vivien en àmbits més rurals o de muntanya, hi havia molta distància des de casa seva fins a un centre, i que si hi havia dues hores d'anar i tornar una dona, doncs en certes situacions no pot fer això. Però Shakim va fer un càlcul geolocalitzant i va detectar que no,
que tots els centres estan més o menys a mitja hora en cotxe de qualsevol població. Per tant, no estan mal repartits. Potser s'han de mirar com estan enfocats aquests centres i com estan coordinats i com estan atenent. Però el fet és que veiem que hi ha alguns centres, sobretot em sembla que era per aquí, per litoral, i el Llobregat, que atenen moltes més dones, tenen més confiança amb les dones, no ho sé, i altres no. Bé, és el que diem aquí, malgrat l'abast de la xarxa d'atenció, només una de cada 20 dones víctimes de violència masclista acut a aquests serveis. Crec que aquí hi ha molta feina, no? Això ho hem fet amb les dades que hem pogut tractar, i que hi ha una gran disparitat d'atenció en els CIATs. La majoria dels casos atesos són per violència masclista i en altres només atenen una de cada 50 dones agredides. Per què? Alguns d'aquests centres s'ha de dir que aquests centres no estan únicament per la violència masclista, estan per tot tipus de problemes que pugui tenir una dona, sigui una dona migrant que ve de fora, papers, etc., fins per altres temes, però sovint s'hi va ja per temes de violència masclista. Bé, i ara ja us volia ensenyar algun gràfic més que crec que hi ha per aquí i dir-vos que el pressupost, que una de les xifres que vam trobar i que ens vam encallar més perquè el volíem haver presentat abans, era que volien saber quin pressupost es destinava a aquest problema, però no en global, que això sí que ho teníem, 16 milions d'euros en un any, no? Sinó el pressupost que es dotava per partides pressupostàries. Volíem saber quan es destinava a justícia, quan es destinava a educació per prevenir, quan es destinava a salut, perquè la doctora ens va dir que és que no hi havia pràcticament pressupost per atendre les dones que arribaven a l'Hospital Clínic, que és l'única unitat de violència masclista a tota Catalunya. I llavors això ens va costar. Vam fer una petició d'informació pública, era molt difícil de trobar. De fet, aquestes dades no estan agafades per partides pressupostàries, tal qual, i és una de les millores que jo crec que s'haurien d'implementar, trobar la manera de classificar-les i de fer aquesta recollida, perquè això ajudaria moltíssim a saber en quins departaments cal més pressupost, segurament en educació, per prevenir, i en quins departaments potser s'ha d'augmentar més o menys, o potser és una qüestió de coordinació de recursos. No? Bé, he de dir-vos per acabar que aquest reportatge té totes les dades amb les que hem treballat, l'advocada Mercè Claramunt, penalista, que també us animo a que l'escolteu perquè té moltíssim a dir sobre tot el que està passant amb la violència masclista. I he de dir que totes les dades que es mostren en aquest reportatge les teniu al final de tot el reportatge en un repositori GitHub i que podeu consultar-les, descarregar-les o el que vulgueu. No? Aquí vam detectar també el tema dels cossos de la policia per a Catalunya, que tenim menys també que almenys l'any passat, en el 2018, ara potser amb la notícia aquesta tenim més dotació. I queda molt a fer, és la conclusió que vull deixar aquí, que crec que podem deixar en nom de tot l'equip, no sé, Rocío i Francina, si teniu alguna cosa a afegir. Queda molt a fer perquè el tema de les dades és superimportant. Si no tenim dades ben recollides, que es puguin dir coses, no podem avançar. Aquest és un treball que es va presentar el juliol del 2019. Tot l'equip confiem que abans que hagi passat un any ja s'hagi posat en marxa alguna manera de recollir millor les dades perquè es pugui saber millor el pressupost, perquè es pugui saber millor com solucionar part del que d'alguna manera denunciem aquí. I que això també implica tot el treball que han fet les companyes que també estan reclamant. No? I us vull mostrar la part final en el que hem recopilat també una sèrie de preguntes perquè sovint quan es veia el reportatge la gent ens deia i ara jo què puc fer? No? Doncs si ets una dona maltractada o ets una dona que vol ajudar altres dones, tens aquí un munt d'enllaços.
Des de reclamar la Comissió d'Igualtat del Parlament de Catalunya perquè treballi amb més eficiència, fins als telèfons gratuïts que tenen a disponibilitat tota la ciutadania, localitzar el teu centre SIAT, recordar que tens tots aquests drets i denunciar qualsevol acció, encara que no sigui tu, sinó sigui una altra dona que estiguis veient i que siguis capaç d'ajudar-la denunciant aquesta acció. Com us deia, tot està disponible en GitHub, que és un repositori obert, totes les dades i els agraïments a moltíssima altra gent que va col·laborar amb aquest reportatge, donant-nos moltíssima informació perquè tinguéssim idea del delicat tema que teníem entre les mans. I això seria tot. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Carme. Un reportatge impressionant, les dades més impressionants encara. Ara per fer la cloenda i abans de passar a el més important, que és el cafè, el secretari de Transparència i Govern Obert ens farà la clausura. I Jordi, tot teu. Molt bé, gràcies Núria, gràcies a tots. Bé, fer una cloenda després d'una sessió tan interessant amb tantes idees i fer-la curta perquè el cafè ja ens està esperant és complicat. Em diu la Núria i li faré cas que pregunti si hi ha alguna pregunta. La podeu fer ara o quan acabi la intervenció, quan us sembli. Bé, un dels problemes de la participació és aconseguir que tothom tingui veu i l'aprofiti. I per tant, de vegades el que es fa és que jo callo i així algú s'anima a parlar. No. Sí, aquí hi havia algú? Ah, no et veia. Doncs et passo el micro. Hola, bon dia. D'entrada, felicitats, enhorabona per la gran feina que fa el Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència i moltes felicitats a les ponents. Perdó, que no m'he presentat. Soc responsable de les obertes de Mossos d'Esquadra. I res, més que res ens volíem adreçar a la primera ponent. Estem un pèl desconcertats, tant jo mateixa com a responsable de les obertes de Mossos com els companys que tinc aquí, segurament no he parlat amb ells perquè els tinc una miqueta lluny, els inspector de l'àrea tècnica de proximitat que s'ocupa dels grups d'atenció de la víctima i també altres companyes del Departament d'Interior. Ens sorprèn que en l'estudi que heu presentat no hagueu inclòs les dades obertes de Mossos d'Esquadra respecte a violència masclista i domèstica, perquè precisament aquest març fa 3 anys que les tenim en obert, tenim un dataset en obert. Aleshores, més que res, segurament hi ha alguna disfunció aquí o algun element que no és prou visible en la nostra pàgina web i aleshores després del cafè en parlem, però en qualsevol cas que sapigueu això, que les dades obertes de violència masclista i domèstica estan en un conjunt de dades obertes des del 2011 fins al 2019 i això està disponible al web de Mossos d'Esquadra des del març de 2017, amb la qual cosa també doncs, mostrar-vos el compromís del cos de Mossos d'Esquadra cap a obrir la informació que disposem, que segurament és millorable, perquè tot és molt millorable i de fet estem treballant amb això, però res més, ressaltar que hi ha un compromís i volia compartir només aquesta informació. Gràcies. Moltíssimes gràcies per fer aquesta puntualització. Jo trobo que llavors el que és molt interessant és veure per què en un grup de 15 expertes ningú pensa que aquestes dades són accessibles. I sí que un dels problemes que comentàvem amb el tema de les dades obertes és que una cosa és que una web tingui una sèrie de datasets en obert i l'altra cosa és que les professionals que han de treballar amb aquests datasets sàpiguen que en aquell lloc web hi ha les dades i després que s'hagin establert relacions de confiança prou sòlides com perquè les professionals confiïn en aquests datasets proveïts per les institucions públiques. Jo crec que aquí
segurament és un tema de no s'han enterat que aquestes dades existeixen. S'ha de millorar l'esforç de comunicació, de que si una institució o si un departament fa l'esforç, que és enorme, de posar dades en obert, que l'esforç sigui gairebé el mateix en comunicar que aquestes dades existeixen. Perquè moltes vegades ens quedem amb el dades, les màximes dades possibles, però quan tens tantíssimes dades o tens una estratègia per poder-les utilitzar, o és com si no les tinguessis. Llavors, em quedo amb aquesta idea. Convido també el departament a que generi editatones, no, proposades des del departament de dades obertes per convidar col·lectives feministes a treballar amb aquestes dades per iniciar relacions de confiança amb aquestes col·lectives que són les que després han d'explotar aquestes dades. I però bueno, endavant, perquè almenys ja no partim de zero, partim de 10, perquè aquestes dades hi són i el que hem de fer ara és que es facin servir. Moltíssimes gràcies per aquesta aportació. Perdona, jo sóc de la Montse Aguilera, del Departament d'Interior també, volia dir una mica en relació a la Marta, en relació al mateix tema. Jo porto el tema d'enquestes, l'enquesta de violències sexuals que farem ara, l'enquesta de violència. Tampoc ens hem enterat que ens hagin convidat a aquest grup i és molt interessant perquè, bueno, com deia la Carme al final, si no partim de les dades no es pot construir res i per conèixer la realitat s'ha de saber les dades. Amb això treballem també amb l'ICD des d'aquí. I per això realitzem enquestes que estan penjades, que estan disponibles amb les bases de dades i que ens hagués encantat participar i que per altres estudis, perquè trobem molt interessant la feina que heu fet en aquest sentit i reanimar-vos, que nosaltres no hem rebut cap invitació a participar en el vostre estudi, però que les dades de les enquestes estan en obert a la web, a part de les dades policials que es disposen, les dades de les diferents enquestes. Moltíssimes gràcies a totes dues. Jo trobo que aquí, o sigui, sí que m'agradaria fer una puntualització. Ara no tinc aquí com tota la informació per poder adreçar-me a aquest estudi amb la màxima compleció possible, però sí que recentment s'ha fet una enquesta sobre violències on les persones que estaven realitzant aquestes enquestes s'han queixat de la vulneració que suposava per les persones que estaven realitzant les enquestes. O sigui, s'han queixat de la falta d'interseccionalitat en preparar aquestes enquestes. Llavors, jo aquí trobo que celebro d'una manera brutal, primera, veure que dues dones associades a Interior i potser a sectors que històricament han generat no la més gran confiança envers col·lectius feministes, trobo que això és una cosa que hem de reconèixer, no? Vull dir, perquè hi hagi relacions de confiança entre col·lectius feministes i institucions, això d'aquí requereix un treball i que aquests vincles de confiança, o sigui, que s'inverteixi recursos, esforç, dedicació i transformacions en aquests vincles de confiança es puguin estendre en el temps. Llavors, jo estic encantada de la vida de que Interior, la policia i tots aquests espais que han sigut històricament espais on les col·lectives feministes no s'han sentit especialment ni recollides, ni identificades, ni han sentit que aquells han sigut espais segurs. Per tant, recullo amb molta il·lusió i esperança un canvi de paradigma en aquest sentit, però també animo a treballar des de la interseccionalitat i que si tenim ara mateix unes companyes que són les que han estat fent les entrevistes de l'última violència, de l'última enquesta de violències sexuals, ens estan dient que elles estan rebent violències a l'hora de fer les enquestes de violències, perquè aquí ningú ha pensat en quin estat de vulnerabilitat situes a les persones en fer aquestes preguntes, ni ningú ha pensat que potser el dia 25 de desembre no és el millor dia per començar a trucar, per veure quins nivells de violència has estat exposada a la teva vida, doncs trobo que aquí totes tenim molt de recorregut a fer. Les feministes en buscar aliances amb Interior, perquè realment són les que tenen les dades i són qui ens poden proveir més informació per poder acabar amb aquesta xacra, però també Interior, reconeixent que potser històricament no ha fet un paper que ha convidat els col·lectius feministes a sentir-se acollits, a sentir-se segurs i a sentir que les seves veus seran valorades i que les seves propostes seran recollides i mirar a partir d'aquí com es pot establir relacions de col·laboració des de la corresponsabilitat i sobre
sobretot des de l'entesa de que potser Interior té les dades, però qui té les experiències i qui té la immensa majoria d'aquests coneixements que ens poden portar cap a una veritable transformació social són les col·lectives feministes. Llavors, siguem valentes totes, no?, a l'hora d'encarar aquest problema. Gràcies. Perdona'm, jo per al·lusions, jo he estat dirigint aquest estudi, jo només deia, no sé dels col·lectius, tot això, jo sóc la tècnica que porta les dades i crec que l'únic que deia és que aquí deia que no havia estat present ningú d'Interior i jo l'únic que constatava és que no hem rebut cap invitació, no teníem ni idea d'aquest estudi per participar, per tant no és que no hi hagi ningú, que no haguem declinat cap invitació, sinó simplement que no hem rebut cap invitació. Aquesta era únicament l'apreciació i que estàvem disposats des de, i disposades des d'Interior a participar en qualsevol altra cosa que es faci des d'aquest sentit de dades obertes. Aquesta és la meva apreciació. Una. La segona, em sembla molt bé la teva idea sobre associacions, suposo que és la teva, n'hi haurà moltes més. I el que sí que volia dir és que sobre l'estudi de violències sexuals és un article que ha aparegut amb dues persones, hi havia més de 50 enquestadores, hi havia dos, no hem rebut cap queixa, agafes el manual de la ONU i s'han seguit fil per randa totes les indicacions i jo us convido a vosaltres, no, la metodologia és impecable, la realització també, i jo em sembla molt bé que una persona o dues opinin això, una o dues, però el que sí són és les dades objectives i jo convido a qui vulgui a venir i que li expliquem la metodologia i podrem confrontar el que és l'opinió d'una persona que em sembla molt, molt bé que la digui en públic i que no hem rebut cap resposta, que la metodologia és impecable amb totes la guia de la ONU sobre metodologies en violència masclista, està a disposició de quan podeu venir i jo em sembla que és una mica gratuït que per l'opinió d'una persona es pugui dir això en públic. Després de confrontar, després de veure i després veure tots els resultats, en podrem parlar, com tot és millorable, segurament, i estem aquí per millorar, però la majoria de coses que jo crec que tu estàs dient aquí no són certes, ni són la realitat, ni és el que hem fet i que s'acopla a totes les enquestes que s'estan fent sobre violència sexual. Tanquem el tema, no? Sí. Hola, jo crec que, bueno, que millor deixar aquí aquest tema, jo crec que ara el cafè ho podem parlar amb més calma. Jo l'únic dir que vam convidar a tots els departaments, probablement, i en aquest sentit, si hi ha hagut alguna distorsió, demano per la part que em toca disculpes, perquè òbviament el Departament d'Interior, doncs, des de l'inici, era un dels que visualitzàvem com a més importants. A vegades pot passar que nosaltres no adrecéssim correctament el mail que correspongués o algú va rebre el mail i tenia molts mails i no sabem el que va passar. De totes formes, jo ja dic públicament que prego disculpes perquè són unes dades molt importants i amb la mesura que podem, perquè aquest estudi és un estudi que està en evolució, doncs òbviament ho reconduirem. Val? És cert que les dades estan obertes de fa temps, estan obertes en un portal específic, estem treballant perquè també es puguin posar al portal no, el comú, el repositori comú de Catalunya, amb la qual la cerca també és molt més fàcil de trobar. Són petits serrells que jo penso que entre tots reconduirem i que l'important aquí és que l'objectiu que compartim que és comú i és que hem de tenir moltes dades de qualitat per ajudar a impulsar, a corregir, en aquest cas, polítiques de gènere, que són molt importants, però en general absolutament qualsevol política pública, i agrair l'esforç d'absolutament tots els companys, tots els departaments i totes les persones que estem en aquest punt d'intentar lluitar cap endavant. No sé si ja he fet jo la clausura o el secretari vol dir alguna coseta. Bé, diré, ja que abans he agafat el micro faré una petita cloenda però molt ràpida. Bé, el que ha passat aquí és un bon exemple del que intentava explicar, és a dir, si no haguéssim donat la veu i haguéssim posat el micro, no hauria sorgit un problema que hi és i que s'ha de detectar.
des del punt de vista d'alguns polítics o d'alguna manera d'entendre la política, hauríem dit molt millor, perquè no ha sortit el problema. Jo crec que és bo que el problema surti i que aflori i que es plantegi, que es posi sobre la taula i que després en el cafè o quan toqui, analitzant el tema amb més profunditat, veiem què ha passat, perquè el que és un fet és que hi ha un problema i que intentem solucionar-lo. Dit això, estava fent els agraïments a la Núria, a les ponents, els projectes són molt potents i a la vegada t'il·lusionen per la feinada que estem fent i que esteu fent sobretot vosaltres i tots els que esteu en aquesta sala i també et posen una mica en alerta, no? O perquè posen sobre la taula que hi ha molta feina a fer, moltíssima a fer. No? El govern obert es pot definir de moltes maneres, com puc parlar poc us ho descriuré molt breument. Una és una forma de governar millor amb més dades, més transparència, més participació, més cocreació per decidir millor. No? Això només és possible si finalment decidim millor i decidim tenint en compte a tothom, a totes i tots. No? I un dels grans problemes del govern obert i del govern en general és que no tothom influeix per igual, no tothom accedeix per igual, no tothom té els mateixos incentius per participar. Amb les dades que avui hem vist, això ho hem vist clar, no? Les dades pressupostàries, per exemple, no? Per què esport, que és molt important l'esport, té la despesa que té i les polítiques d'igualtat o les polítiques de gènere que representen i interessen a tota la societat en té menys. Bé, això en ciència política i en economia s'ha estudiat molt. No? Hi ha incentius diferents, interessos diferents. Una de les maneres de trencar això és que hi hagi molta més dada, molta més evidències. El govern ens dediquem en part amb això, que hi hagi moltes més dades i moltes més evidències i molts més indicadors, com alguns dels que hem vist avui, perquè les decisions no siguin tan parcials, perquè les decisions s'adoptin millor. Per això mateix, quan fem participació, intentem que cada vegada les veus que participen siguin més plurals i més diverses. Ara d'aquí uns mesos, un parell de mesos, tres mesos, o no sé, no sé interpretar la teva cara, Ismael, la Direcció General de Participació publicarà una guia que hem estat elaborant de transversalització de les polítiques de gènere amb participació, perquè sabem que hi ha diferències importants en la forma de participació. I això vol dir potser pagar en determinats casos perquè puguin participar en condicions d'igualtat determinats activistes o determinats representants d'entitats que no poden estar en determinades hores i a determinats llocs perquè estan treballant, o pot voler dir pensar diferent els espais, o pot voler dir pensar diferent les formes d'intervenir, pot voler dir moltes coses. Per tant, més evidències, més dades, més participació i que tot això impacti sobre la forma de decidir. Que tot això s'incorpori en les decisions, que quan aprovem el pressupost tinguem en compte aquestes dades, que quan adoptem un acord de govern tinguem en compte aquestes dades, que quan fem un decret aquestes dades hagin d'estar en les memòries, hagin de ser tingudes en compte, hagin de ser incorporades. Bé, crec que les dades i les evidències són molt potents per governar entre tots molt millors, la feina que esteu fent és fantàstica i pot ser molt útil. Hi ha molta feina a fer i ara tenim un cafè per començar a fer-la. Moltes gràcies a tots.